CD, la teva està a la Popstars amb el llançament del disc. Sí, poder sí. El que passa que nosaltres volíem una cosa molt elaborada, molt ben feta, s'ha mirat fins l'últim detall i tot, i llavors per això hem trigat tant. El compa que es diu Desperté, i això que esteu veient, es diu No Vuelvas, que per cert ha fet dues versions, una en castellà i una en anglès. Sí. Això per què, a veure? Bueno, perquè hi ha projeccions, i llavors, doncs, bueno, s'ha fet, ha sortit molt bé i de moment endavant. A mi el que m'agrada és que ho hagis fet d'entrada, perquè hi ha gent que acostuma a dir, no, jo nunca cantaré en inglés, com el Ricky Martin. No. Jo recordo perfectament com el Ricky Martin va dir, jo nunca cantaré en inglés. No sé expressar mis sentimientos y no lo voy a hacer nunca. Doncs mira ara. Veus? No s'ha de dir mai des de bona bebé. Les seves paraules, ara. O sigui que tu d'entrada ja ho fots per si de cas. Perquè a mi m'agrada molt l'anglès. A mi perquè a mi ja m'agrada. Llavors, doncs, bueno, has fet les dues coses i molt bé, ha sortit molt bé. Escolta, i es pot saber per què aneu tots a gravar les vostres coses a fora? O sigui, a mi m'agradaria saber què té una taula de so d'un senyor de Londres o d'un senyor de, no sé on, de Miami. Home, perquè tu has treballat amb gent que ha fet la producció de la Cristina Aguilera, per exemple. A Sabadell. A Sabadell? Aquest senyor tan important ha vingut a Sabadell? No, és de Sabadell. Ah, és de català i és d'aquí. Oh, i tant. El Pellicer. Sí. I jo he gravat aquí. Passa que és un crac, el tio, però jo he gravat aquí. Sí, sí, a casa. Això m'ha donat molta facilitat perquè he pogut anar amunt i avall totes les vegades que he volgut, però això he estat totes les hores en el disc, perquè estava al costat de casa. Això és fàcil, aleshores, clar, vas caminant. Pràcticament. No, però hi ha moltíssima gent, i tu ho saps, Roser, que no només va a Londres, o va a Miami, o va a Los Angeles, o va a no sé on, sinó que va a tots els llocs a la vegada. O sigui, una cosa és anar... Això ha de ser molt complicat, a una ciutat, però diuen, no, les bases les gravé en Londres. La primera mezcla la hice en Miami. La segunda mezcla, no sé dónde. La mezcla refinitiva y la remasterización y los coros los puse en Toronto. Aquí la masterització l'únic que s'ha anat a Milán, perquè allà hi ha un lloc d'on fan masteritzacions fantàstic. I el que ha sigut la fabricació i tal està a Alemanya, perquè Warner tenen allà un lloc molt bo. Però tot l'altre s'ha fet aquí absolutament tots els dies. Que jo ho sé, que m'hi he passat moltes hores. Vols dir que això no ho fan per encarir el producte? Per justificar? Perquè queda bé. A vegades queda bé, no? Però si en Cornellà vienes tú, en Cornellà. Veus? Esto en Cornellà te lo remezcla y te sale por 2.000 pelas más barato el CD. ¿Verdad? Limo y casita y pasteurizado te lo dan, macho. San Vicente la Barquera también hay uno. Hi ha molt de la Roser amb aquest primer compact? Tot. Absolutament tot. El bo i el dolent, a mi em sembla. Hi ha de tot. Hi ha el caràcter, hi ha la sensibilitat, hi ha tot. Perquè m'han donat carta blanca, perquè he tingut la sort de poder fer el disc que m'ha donat la gana. I llavors jo crec que hi he posat l'ànima, el cor, està tot. La Roser tal i com és, no hi ha més. Si agrada bé i si no també. Històries pròpies també n'hi ha o no? Sí. Sí? La que he escrit jo, el Desperté, és meva. És teva. Les altres són... Bueno, a més els hi van dir, és una dona amb molt de caràcter i amb ella, ella no deixa. No, amb ella no la deixa, deixa ella. Deixa ella. Llavors, les músiques són com una mica Mujer Fatal, no? Però no, tampoc no està. És una part de mi. És una part de tu, però una mica Mujer Fatal sí que ets. No, no, sí, són molt bona. Sí, no, a veure, però... Sí, d'acord, però ets una dona forta, no? No ets una... Tinc caràcter, tinc molt de caràcter. No, tinc molt de caràcter. No. I l'estil com el definiries? Perquè aquí el Francesc Pellicer ha treballat amb Paulina Rubio, ha treballat amb Cristina Aguilera, amb Patricia Manterola... Sí. L'estil és meu. L'estil són coses que m'han anat agradant de molts artistes i... Tu al cotxe, per exemple, què escoltes? Perquè no està malament dir qui són els teus ídols. Jo, per exemple, sempre deia quan era petit, a mi m'agrada el Josep Maria Bax i el Josep Maria Pallardó. Jo és que ara mateix els hi faré publicitat, però m'encanta Opadans. I jo els escolto perquè crec que està molt ben fet, no? Bustamante. I no, tengo tanta suerte. Oi, a veure un moment. Busti. Que acaba de pegar un chasco, ceporrín, perquè acaba de dir que no. Tinc un recopilatori de coses. Saps què passa, Bustamante? Que jo a ti ja t'havia escuchado cuando, claro, al principio. Entonces ahora, que poco a poco, sabes que hay de todo. Entonces, pero que te quiero, tío. ¿Y no escuchas Superman? Sí, porque lo pone mucho la radio. Entonces lo canto. ¿Pero te gusta? Me encanta. Sí, molt, moltíssim. Escoltes Opadans, què més? Escolto Opadans. Tinc també a Luis Miguel, els boleros, per estones més tranquil·letes. Tinc el meu CD també, que no l'escolto mai, però el tinc. Però el tens. No l'escolto mai perquè ja parts de sentir-me. Perquè te'l saps de memòria. Perquè me'l saps de memòria. I tinc moltes coses més. Tinc una gravació d'uns amics, tinc moltes coses.